Presento una mica més la Lina. La Lina va arribar a Catalunya l'any 2010 durant un viatge que va fer aquí i s'hi va quedar a viure definitivament el 2011, perquè ella és alemanya. Aquí va començar els seus estudis universitaris a la Universitat Autònoma de Barcelona i després a la Universitat de Barcelona, on es va graduar en Lingüística amb menció en català i alemany. Es va dedicar al seu treball final de grau al Caló català, l'any 2016, en què aportava algunes dades actualitzades sobre aquesta varietat de romaní parlada pels gitanos catalans. Va presentar el seu treball a diferents congressos científics internacionals i el seu treball final de màster, el 2023, del màster de formació de professorat, explora les representacions, creences i actituds de l'alumnat envers les llengües i l'aprenentatge de llengües en un grup de primer de batxillerat dins de l'assignatura de Llengua Catalana i Literatura. I, com hem dit, és membre del grup GLIDI, Grup de Lingüistes per la Diversitat, des del 2016. Actualment, la Lina és professora de català a un institut públic de Barberà del Vallès i s'està formant en la gestió de la diversitat a l'aula, incloent-hi tant la neurodiversitat com la lingüodiversitat. I més enllà de la seva activitat acadèmica i professional, ha protagonitzat 2 documentals dirigits pel lingüista David Valls sobre l'estat actual de la llengua a Catalunya, Catalunya Nord, la Franja i el País Valencià entre 2013 i 2014. Quan li vam demanar de col·laborar amb Cercle, fent una formació sobre diversitat lingüística, sobre una qüestió una mica pràctica, sobre llengua catalana, de seguida ens va dir que sí. Per tant, és un plaer que sigui aquí amb nosaltres i us deixo amb ella perquè realment ens explicarà coses. Ja heu vist el resum, el teníeu penjat també a la pàgina web del seminari. En definitiva, són això, no? Què podem treballar? El que tenim a l'abast per treballar amb aquesta diversitat, doncs, aquesta consciència lingüística i altres aspectes que ens parlarà. Molt bé, Lina, et cedeixo la paraula. Qualsevol Gràcies. cosa, escriviu al xat i quan acabem, doncs, aportem les preguntes que hàgim de fer i obrirem micros. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Montse, i moltes gràcies al Cercle i a tu en especial, no? Per sempre comptar amb nosaltres, que és un gran plaer. Sempre, vull dir, el treball amb vosaltres és molt còmode i molt benvingut, òbviament. Vaig a començar a compartir. Ai, veig que encara tinc aquí la presentació en marxa. Perfecte. Genial. Bé, anem, doncs, no cal que em presenti ja. Has fet una presentació exhaustiva. M'has recordat algunes coses que no recordava jo. Així que bé, comencem. Farem una cosa, us ensenyo per començar una mica el que tinc pensat per avui. Bàsicament, faig una breu introducció en què vull parlar una mica del que és necessari, no? per treballar pel català, que és, primerament, hem de fer una petita anàlisi del context i posar-nos uns objectius. Òbviament, això és una cosa molt personal i depèn molt del context en què us moveu i, per tant, ho farem una mica a nivell teòric i molt breument, d'acord? I he posat aquí 15 minuts, però pot ser més ràpid i tot. El que sí m'interessa és el cor del que farem avui, de la presentació d'avui, que són les propostes pràctiques, tot i que algunes no són tan pràctiques com ja m'agradaria que fossin. Crec que, en tot cas, totes les propostes que us presento, si teniu dubtes més endavant, doncs intentarem posar-hi una aplicació més pràctica encara per vostre cas. El problema amb les propostes pràctiques sempre és que veniu de llocs molt diferents i, per tant, no puc imaginar-me possiblement totes les aplicacions pràctiques que pugueu necessitar, no?, per a la vostra aula. I, per tant, també m'interessa, no?, si, per exemple, avui hi ha professorat de secundària que no siguin de llengües, de l'àmbit de llengües, això, sisplau, sobretot, si voleu, ho poseu al xat ara mateix, doncs que seria molt interessant perquè, clar, o als FPs i altres llocs, perquè això sempre és una situació lleugerament diferent. Per tant, després de la introducció anirem al gra directament, parlarem de propostes pràctiques i, per últim, voldré sentir una mica quines propostes potser teniu vosaltres mateixos, quines de les propostes us han semblat útils o si teniu dubtes, preguntes, i podem debatre qualsevol cosa que sorgeixi. Serà poc temps per fer-ho, però intentarem aprofitar-lo bé. Llavors, començo directament, sí, amb la qüestió de l'anàlisi de context que deia. Crec que sí, anem a pams. A veure,
crec que cal unes quantes coses, no?, per veure cap a on volem tirar, no?, amb la nostra, o sigui, per poder treballar pel català, com dèiem. Però hi ha 3 elements que crec que són fonamentals. Un és la consciència lingüística, òbviament. Dic òbviament perquè molts de vosaltres, si veniu ja de l'àmbit una mica, sí, que treballa la diversitat a l'aula i que treballa amb el català i dins l'àmbit de llengües, us és potser la més òbvia, no?, la consciència lingüística. Hem de ser conscients del nostre entorn, Bé, consciència lingüística, hem d'haver-la treballat. I no només la nostra, sinó hem de veure quina consciència lingüística té el nostre alumnat o aquella persona amb la que estem parlant, perquè no sempre és alumnat, potser, el que ens interessa, pot ser gent del carrer, no?, a qui volem apropar el català. Després, hem d'analitzar molt bé, i això forma part, en realitat, de la consciència lingüística, hem d'analitzar molt bé els hàbits d'ús i les dinàmiques que hi ha, no?, a l'aula, dins l'aula, fora l'aula, sí, al carrer, al nostre entorn. I, per últim, crec que hem de ser molt conscients dels propis prejudicis lingüístics i culturals, potser també, no?, que puguem tenir, i també dels del nostre alumnat, no?, per poder justament elaborar després una resposta educativa. Llavors, com podem realitzar aquesta anàlisi de context, no?, perquè ara és molt fàcil parlar així, hem de ser conscients, hem d'analitzar hàbits d'ús i com ho fem, això, no? Llavors, aquí poso només algunes idees, no?, com podem fer un primer reconeixement davant de quina situació ens trobem o sigui, detectar les necessitats que hi ha al darrere i en funció d'això, doncs, mirar què volem fer. Una gran eina és, òbviament, la introspecció, sí? Mirar a veure com em sento, no?, quan entro en una aula o quan em trobo en tal situació al carrer en què m'agradaria poder utilitzar el català però no puc, o sento que no puc, no?, i coses així. I, per tant, trobar una mica les dificultats que hi trobem. Després, amb l'alumnat, sobretot, el que a mi m'agrada molt fer és petites enquestes. Això és molt senzill avui dia amb Google Forms, sí? I pot ser molt eficient per elaborar un punt de partida, no?, per les nostres estratègies posteriors. També, fins i tot, fer algun joc de rol. Això ho veureu més endavant, també com a recurs, sí? Doncs fer algun joc de rol per detectar possibles prejudicis, possibles dinàmiques al grup, pot ser útil també per detectar quines necessitats hi ha o quins problemes ens trobem i llavors com els podem afrontar. Després, òbviament, altres coses que podem fer són debats, fer-los fer redaccions, sí?, als nostres alumnes. Com veieu, és un poti-poti de coses que van dirigides cap a nosaltres mateixos i cap als altres, perquè és evident que no tot té a veure amb els altres, no? Moltes coses tenen a veure amb nosaltres mateixos i sempre soc partidària de començar per nosaltres mateixos. I llavors, a partir d'aquí, un cop hem sensat una mica, no?, hem vist quines són les coses que afrontem, realment quins problemes o reptes afrontem, podem pensar en quins són els nostres objectius. Hem de recordar, ja ho dic aquí, que els objectius han de ser realistes i, si pot ser, mesurables, perquè si no ens serà molt difícil després, no?, poder dir ha sigut un èxit, no ha sigut un èxit, sí? O sigui, quines coses vull realment aconseguir amb allò que planifico, no?, aquella acció educativa, tot això. Suposo que els que sou docents en sou tan conscients i ja també una mica farts, n'estareu, perquè el nou currículum insisteix molt, no?, també en tota la planificació, de fet, tot el seguit sempre de passos, i sabem tots, entre nosaltres, que no és possible sempre fer-ho, que a vegades actuar des de la intuïció és igual de vàlid, val? Vull dir que no vinc aquí a donar lliçons a ningú. És evident que jo mateixa no sempre faig tot aquest procés, no?, de monitorar els meus objectius i tot això. Però si ho pogués fer, doncs bé. Aleshores, veieu aquí com dues imatges, no? Us he posat, per una banda, el currículum i la carta dels Reis, que a mi m'agrada molt fer servir aquesta
expressió per dir, clar, si fem la carta als Reis, què voldria, no? Llavors, sabem que els Reis no ens ho porten mai tot, oi que no? Almenys la pau al món no me l'han portat encara. Així que hem de mirar aquí, no?, que hem de ser coneixedors del currículum, hem d'intentar treballar a prop, però després hem de mirar la nostra realitat i mirar que de quin temps disposem, de quins recursos humans disposem i quins coneixements tenim a data d'ara per poder afrontar el repte que tenim i posar els objectius en funció d'això. Són obvietats fins ara, les que dic, però és un petit recordatori. Llavors, amb algunes premisses inicials, abans de ja passar a la part pràctica, i no anem gaire tard, així que perfecte, gaire més tard del que pensava, crec que hem de tenir molt clar, i això ho poso també una mica per veure si tenim les mateixes premisses, tothom que està aquí avui, no busquem, he posat per una banda el que no busquem i el que sí buscaríem, no?, amb les nostres accions i amb el que ara us presentaré. No busquem augmentar la tensió o la competició entre llengües. Això és una cosa que a vegades sense voler tots hem fet. Sobretot, suposo, professors de català, sempre ens trobem aquesta situació de com ho faig per incentivar, per fomentar l'ús del català sense ser violent i sense posar-lo en tensió amb una altra llengua, normalment el castellà, que també pot ser l'àrab o pot ser qualsevol llengua que tingui un grupet d'alumnes que potser parlin en un altre idioma. I en el cas del cercle, suposo que alguns de vosaltres sou professors de català com a llengua estrangera i, per tant, esteu acostumats justament a tractar amb grups d'alumnes que parlen potser diferents llengües o potser alguns la mateixa però que no sigui el català ni el castellà. Per tant, no volem augmentar aquesta tensió que pot haver-hi. Tampoc volem fomentar o subratllar la desigualtat entre llengües, ni de diferència tampoc. Això és una mica delicat perquè potser desigualtat és una paraula forta i tothom diria jo no fomento la desigualtat, però la diferència potser sí. Llavors, a veure si entenem, si ara mirem el que sí busquem, si entenem com podem evitar buscar la diferència, o sigui, augmentar la diferència, no? Sí, el que sí busquem són crear nous hàbits d'ús, cosa que no és fàcil, perquè un hàbit, després en parlem una mica, un hàbit no és una cosa d'avui per demà, un hàbit representa una repetició a llarg termini. Després també busquem fer reflexionar a l'alumnat en general o a la persona amb la que estem tractant. Busquem fomentar una bona convivència. Estic evitant la paraula inclusió conscientment, si voleu després comentem una mica per què, però prefereixo parlar de convivència. I després reconèixer i valorar la diversitat lingüística i cultural dins el nostre entorn. Per mi és molt diferent, sí, és molt important la diferència entre reconèixer i valorar la diversitat, entre això i subratllar la diferència, subratllar, mira que exòtic, en aquesta llengua es fa això, i fins i tot pot haver-hi riures, pot haver-hi... I això a secundària m'ho trobo molt, que hi ha certa tensió quan hi ha diferents cultures. I, de fet, ja, malauradament, molts alumnes meus ja estan acostumats a rebre per ser diferents. Llavors, fins i tot ja noto que els hi costa parlar de la seva cultura, de la seva llengua, davant dels seus companys. Per tant, aquí, clar, a secundària jo, com hi ha també aquesta component d'educació encara emocional i educació de convivència i tot això, doncs sempre els deixo molt clar que aquí no ens guiem de res ni de ningú i que potser que ens faci gràcia alguna cosa, però hem de pensar com expressem aquesta sorpresa que ens estem emportant. I llavors, ara sí, anem al gra, passem a algunes propostes més generals. Vaig a mirar el xat un moment per si hi ha alguna cosa que pugui ser rellevant a tenir en compte ara.
Jo No. crec que de moment no, Alina. Ara mateix no, no? Perfecte. Exacte. Genial. Genial. Perfecte. Només no volia deixar passar l'oportunitat. D'acord. Veureu que he partit com en 4 categories les propostes pràctiques. Ui, això no s'ha actualitzat. Havia tret el i no tant, perquè m'ha semblat massa atrevit dir propostes pràctiques i no tant, però realment era una mica aquest punt de que m'agrada ser molt realista, no?, amb les coses, i penso que les propostes que faré, doncs algunes són genials i fàcils d'implementar i d'altres potser no són tan pràctiques en la seva aplicació, implementació, i per això feia aquest apunt de algunes potser no ho són tant. Però això no es fa menys interessants o vàlides. Llavors, veiem aquí, potser ja heu tingut temps de llegir-ho per sobre, d'una banda, treballar els prejudicis, després crear nous hàbits, aprofitar la diversitat present a classe i una caixa d'eines, que veurem al final una mica a què em faig referència amb això, no? Començarem, doncs, amb el tema de treballar els prejudicis, que crec que és una part molt, molt important, tant dins el context de l'atenció entre català i castellà, com dins un context més multilingüe. Llavors, per treballar els prejudicis, de fet, això és com... No ho he incorporat directament en aquesta presentació, però si voleu us vaig ensenyant també, potser més tard, trossos del meu TFM, perquè això és un dels temes que vaig treballar moltíssim durant el procés de fer el meu TFM amb l'alumnat, i per tant aquí tinc alguns recursos reflectits, però us en podré posar d'altres i posar exemples més pràctics. Aquí menciono com 4 passos, però igual que n'hauria pogut posar 3 o 2 o 5, val? Però anirem a pams igualment. Primer de tot, per treballar els prejudicis amb l'alumnat, hem de començar amb una exploració de quins prejudicis tenen ells, no? Realment. Això forma part també una mica de l'anàlisi prèvia que havíem dit abans, però els serveix a ells i a nosaltres alhora, normalment. Sobretot, depenent de l'edat, si són més grans, sobretot, els ajuda molt a ells ser confrontats amb els prejudicis. Llavors, aquí la idea és observar i escoltar, sí? O sigui, sense jutjar, sense dir el que és correcte, el que és incorrecte, cosa que ens costa molt, segurament, sobretot quan són prejudicis greus, els que surten. Llavors, aquí tinc com a possibilitats per treballar, per explorar, no?, els prejudicis. Tinc, d'una banda, el format enquesta, que ja havia mencionat abans, i d'altra banda, algun tipus de dinàmica. Com a dinàmica, jo proposaria que la dinàmica i l'enquesta en realitat funcionen de la mateixa manera. Funcionarien dient prejudicis sobre llengües, sempre fent servir diferents llengües. L'anglès és una llengua internacional, no? El català és una llengua internacional. El castellà és una llengua útil. El català és una llengua inútil. Anar dient prejudicis, alguns que afavoreixen més o menys, no?, cada llengua que diem, i òbviament amb moltes altres llengües, amb l'urdú, amb l'amazic, i si podem amb les llengües de l'alumnat. Llavors, si és una enquesta, doncs ells sols, si pot ser sense mirar els altres, posen allà veritat, una mica veritat, molta veritat o totalment cert, no? O com una enquesta de... Jo crec que això és així, no? Al llarg de l'enquesta. I si ho fem com a dinàmica, es pot fer, sobretot amb l'alumnat més jove o alumnat més mogut, no? Es pot fer, doncs, fent-los moure's en una habitació, a la classe, vull dir, o al pati, en què diem, cap aquí a l'esquerra és totalment cert, estic totalment d'acord, cap a la dreta no estic gens d'acord, no?, amb aquesta afirmació. Llavors els fem córrer una mica i nosaltres, clar, això sí, hem d'anar apuntant una mica per no perdre'ns allò que ells ens diuen i també poder després presentar-los a ells. Però què heu dit aquí? A veure, evidentment, si no tenim temps
aquesta dinàmica que estic dient ara de fer un joc al pati o aquesta enquesta es pot fer com a activitat única. Es pot fer aquesta activitat per treballar els prejudicis i parar després de l'activitat o després de cada prejudici que es diu a reflexionar junts, no? I dir, vale, ui, vosaltres esteu aquí, creieu que és cert, vosaltres no, per què? Per què? No? Preguntar-los, per què creus això? Per què creus que el català és inútil i el castellà és superútil? Doncs, i fer-los parlar. I això podria com ja tancar el circuit i si no tenim més temps de treballar prejudicis, tindríem una activitat completa, no? Però en el cas ideal que tenim molt temps, podem anar més enllà. Aquí havia posat, crec que l'enquesta que havia fet jo, sí, no, però no ens serveix ara aquesta enquesta, així que us la trec. Després, si voleu, us ensenyo una mica els prejudicis que tenia pensats per aquesta activitat. Llavors, un cop ho hem explorat, podem passar a una següent fase, que seria l'experimentació, no? La forma vivencial. Podem adaptar-nos també a l'edat, no? Perquè algunes coses amb l'alumnat de secundària seran molt més de pensar i reflexionar i sí, o sigui, podem fer més una cosa verbal, però potser més no verbal i més també amb dibuixos o amb algun tipus de suport visual amb l'alumnat de primària. Llavors, aquí tinc com a propostes un joc de rol, que també es pot fer a primària perfectament, jo crec. Però això, com no soc professor de primària, no m'atreveixo. Com et sentiries si? Llavors, la idea és, es formen grups de 3 a 4, no podrien ser gaire més grans perquè si no ja la dinàmica es fa més pesada. I se'ls faciliten fulls amb la descripció de la situació que han de representar. També podrien ser, en lloc de fulls escrits, podrien ser escenes de còmic, com una mafalda, però en forma de prejudicis lingüístics. Sí, una situació en què algú està fent sentir malament algú per parlar no sé quina llengua, no? Ai, parla, ai, que no t'entenc. Ai, ja estàs parlant un altre cop amb aquesta llengua amb el teu amic. No sé, qualsevol situació podria ser. Sí? Llavors, poden ser situacions discriminatòries per llengües o per cultures. No cal que sigui sempre lingüístic purament, perquè al final el que volem és conscienciar. I llavors, la idea és que tots els membres del grup passin per cada rol. El de l'agressor, el rol actiu, el passiu d'algú que està allà mirant-ho però que no diu res, i un rol de víctima, d'algú a qui se li adreça. I després, sobretot els més grans, els petits també ho poden fer, potser amb emoticon, com es diu, emojis, o alguna cosa així, poden fer més fàcil, no? Com t'has sentit, no? Emoji trist, emoji angoixat, emoji, sí? Content. I després han de notar com se senten en cada rol. Han de fer tot el circuit de rols. Sí, aquí també hauríem de potser després dir algun exemple més de quines situacions podríem agafar. Llavors, aquest joc de rol, en lloc de fer-ho teatralment, es pot fer també com a enigma. També el joc de rol es pot fer en lloc de fer-ho en grups petits, es podria fer amb grups que representen al davant de tota la classe, no? Diferents jocs de rol i que la classe comenti allò que veu, faci observacions. També és molt interessant l'observador des de fora. I llavors, totes aquestes situacions que estic dient, en què un prejudici el viuen realment, no només el llegeixen, sinó que el viuen de cop, més a prop, o veuen com algú viu una situació així, doncs ho podem convertir també en enigmes, o sigui, posar-ho com un enigma. Dieu en què es basa aquesta afirmació, no? Les llengües de signes no són llengües de veritat, no? No serveixen per tot. Òbviament nosaltres sabem que és un prejudici i que no és veritat, no? Però ells, a veure,
nosaltres els hi donem com a enigma, com a resol aquest enigma. En què es basa aquesta afirmació realment? Per veure, igual hi ha una veritat, no? Vale, busca aquesta veritat. Si tu creus que és veritat, busca-la. Si creus que no és veritat, busca, no? Per què no és veritat. I així anar resolent les situacions. I com deia, podrien ser, si ara passem al tercer pas, que és la reflexió sobre allò que han vist, òbviament està tot molt lligat. Jo he lligat ara el pas 3 i 4, la reflexió i la consciència o la presa de consciència, l'he relacionat ja perquè estan molt juntes, val? Però igual també, de la mateixa manera, també l'experimentació i la reflexió van molt juntes. Llavors, quan parlo de que els hem de fer reflexionar després d'haver explorat, experimentat aquests prejudicis, doncs els hem de fer reflexionar. Això també és molt diferent segons l'edat, òbviament. Un moment. Vale, ara no puc clicar aquí. Sí. Però serveix per fer el retorn d'allò que han viscut, d'allò que han vist, d'allò que han sentit. I els serveix després també per lligar exploració i experimentació, perquè ells ja comencin a fer una síntesi dels prejudicis que havien fet com a enquesta, que havien fet com una enquesta sobre unes frases de com són les llengües i després ho van lligant amb allò que després han experimentat en sentir ells atacada la llengua, la seva llengua, no? I això es pot fer de moltes maneres. Jo aquí em proposo algunes. Per primària podria ser molt útil fer-ho incloent-hi dibuix, fent servir fins i tot pictogrames o còmics, per exemple, per representar situacions de discriminació com havien fet abans amb aquest joc de rol. També seria un bon moment per fer una autobiografia lingüística, que no cal que sigui un macroprojecte, pot ser una cosa molt senzilla, que ells reflexionin sobre les seves llengües i potser quins prejudicis tenen sobre les llengües dels altres. I sí, bé, aquí al final també us he posat, tinguem en compte que la reflexió sobre els prejudicis sempre és beneficiosa, però que cal guiar-la adequadament. Amb això vull dir que és molt fàcil que surtin molts prejudicis un cop obrim la caixa de Pandora. Llavors hem de vigilar tant en protegir a l'alumnat vulnerable en aquella situació com en frenar l'alumnat més agressiu, que no té problemes per dir el que pensa i que sí, aquí tots m'han d'escoltar ara la meva opinió, doncs guiar-ho adequadament. Això no ho puc ensenyar jo en un curs. De fet, ho estic aprenent jo encara, perquè a mi m'agrada molt treballar els prejudicis i encara em trobo situacions violentes en què dic, ostres, ara ho he de parar això i a veure com ho faig. Això sí, sempre des de ni a l'agressor ni a la víctima, si es produeix alguna situació així, sense jutjar d'entrada el prejudici, perquè segurament tindríem un efecte contrari, el que volem, que és que ells reflexionin. Si els donem la reflexió mastegada, el més probable és que simplement no ho integrin com a propi, I llavors, per últim, com deia, molt relacionat amb la reflexió, i potser ja inclosa la reflexió, tenim, en el millor dels casos, una creació de consciència, de consciència pròpia de l'alumnat. És el més complicat, perquè cada alumne, cada persona arribarà a conclusions diferents fent la mateixa tasca i el més trist i difícil per mi sempre és que normalment no veig un resultat immediat. Hi ha molt pocs alumnes que fan aquest procés i que llavors ja diuen ai, sí, clar, ara ho veig, és que jo tenia molts prejudicis i ara no veig que no tenen sentit. Ai, millor que respecti a tothom. És clar que no em faran aquesta reflexió el primer dia o la primera vegada. Simplement hem de pensar en que hem plantat una llavoreta.
I aquí, clar, aquí tinc com, de fet, no tinc propostes molt clares, crec, però podríem anar molt més enllà, no? Si tenim molt temps per desenvolupar un projecte d'aquest tipus, podem realment desenvolupar veritables plans d'acció, no? amb l'alumnat. Si volem crear consciència, si volem ajudar-los a tenir un compromís amb allò que han treballat, no? Amb aquesta tasca d'anàlisi que han fet. Llavors, perquè adquireixin un compromís amb ser crítics amb allò que es diu o amb allò que escolten, doncs potser podem treballar en ells una mena de pla d'acció, de com poden ser més crítics o com poden reduir justament ells els seus prejudicis o treballar-los o ajudar altres a treballar-los. Podrien formular propòsits propis de, a veure, l'any, no sé, la setmana que ve intentaré no sé què, no? O de cara al curs vinent m'agradaria no dir mai puto català, no sé, vull dir que al final ells diuen prejudicis cada dia, cada setmana, no? Sobre moltes coses, més que les llengües. Llavors, a veure si podem veure, depenent de l'edat que tenen els alumnes, què se'ls acut a ells. De fet, crec que el més bo aquí seria donar-los com una mica via lliure de què voleu fer ara amb això, no? Què podríem fer? Quina aplicació a la vostra vida podria tenir això? I aquí l'autobiografia lingüística, òbviament, és una gran eina, també, tal com he vist també. He pogut comprovar amb l'alumnat de batxillerat amb qui vaig fer aquest treball en prejudicis. D'acord, crec que això... Això era la part de prejudicis. Vaig bé de temps, estic contenta. Llavors, si no hi ha grans dubtes aquí, sí, val, perfecte. No hi ha de moment dubtes al xat. Aneu-vos apuntant les coses, sisplau, perquè segur que apareixen dubtes. Llavors, ja hem fet doncs, la part dels prejudicis i ara farem una ullada al tema dels hàbits nous o nous hàbits. Aquí veieu una mascota inusual a l'aula. A veure, què vull dir amb aquesta mascota? De fet, ara no la tinc, la volia tenir aquí. Bé, a l'aula, això és una cosa que no m'he inventat jo, Això m'ho van dir quan vaig arribar al centre on estic ara i em va semblar una idea meravellosa. M'ho van dir la professora de català de l'any passat a primer, que es va agafar una plantilla d'aquesta llengua, que veieu aquí, i la va convertir en una mascota que tenien allà, amb un pal, o no sé molt bé com ho tenia ella. Jo ho tinc amb un pal, així com un pal d'aquests de gelat, una mica gran, una mica llarg, i plastificada, i és com una cosa que podem anar aixecant així, amb la mà, val? Com un stop, sí? Llavors, a aquesta mascota li podem donar un nom, amb la companya li deia la Lingui, sí? I la idea era que aquesta mascota, aquesta Lingui, doncs servís per crear hàbits nous. A veure, anem a mirar, aquí potser ja heu tingut temps per llegir-ho, no ho sé, o potser no es llegeix gaire. Mirem un moment què és un hàbit. Un hàbit es crea a través de la repetició, no? I només si fem aquesta repetició prou vegades, es converteix en una reacció per defecte a un estímul, no? I l'estímul en aquest cas seria algú et parla en català, quina és la teva reacció? La majoria de l'alumnat meu diria contestar en castellà, en el meu cas. Val? Això no és així a tot arreu, però... Val? Llavors, aquesta és una cosa, no? Que és com una component de com creem hàbits a partir de la repetició. Després hem de treballar l'associació context-acció, perquè l'hàbit no serà igual en una aula que a casa seva, que a qualsevol altre lloc, que en un comerç. Val? Per tant, nosaltres, clar, ara hem de pensar quin és el nostre àmbit d'influència i d'entrada és l'aula. I per tant, ara faré primer referència a l'aula. Després mirarem alguna altra idea per anar més enllà de l'aula. Llavors, per fer
Sí, bueno, la idea aquesta de l'associació context-acció és important per fer menys vulnerable a les fluctuacions motivacionals, no? L'hàbit, perquè si no, potser que, bueno, que si jo no... A veure, això és condicionament, o sigui, és com el condicionament de tota la vida, no? Amb reforç positiu, reforç negatiu, amb un animal, no? Que si tu tens molt clar que quan fas X passarà allò, no? Doncs ho intentaràs evitar o fer, segons si hi ha una recompensa o un càstig, no? De fet, i aquí és una mica que no queda molt bé, no?, parlar de càstigs, però clar, la nostra Lingui, la nostra mascota, realment és un càstig, sí? O sigui, és un càstig. Si algú parla en castellà, s'aixeca la Lingui. Això no ho ha de fer la professora. Aquí està la gràcia, val? Perquè si ho fa la professora, ja és el que fa la professora tot el dia, no?, que és corregir. Per tant, aquesta mascota doncs, li donem un nom, la Lingui, no?, per exemple. Designem responsables, i això ha de ser rotatiu, perquè hi hagi també, no?, aquest punt de no, vull que em toqui a mi, val? Normalment ells busquen això, sobretot els cursos més joves. Val? Això a primària segurament funciona molt bé, a secundària potser funciona a primer i segon, però depèn molt de l'alumnat, podria funcionar a altres cursos. I després el responsable aquell que s'ha designat ha de notificar i també apuntar, hi ha d'haver algun sistema per apuntar, si no es fa ús del català a classe i qui ho ha fet. És nominal, això, és individual. Però les regles exactes d'aplicació d'aquesta mascota realment poden variar. I això és el guapo, és el bonic. És el més bonic, perdoneu, ja estic també deixant de parlar correctament. És el més bonic d'això, perquè la classe pot decidir que això és una cosa col·lectiva, hi ha un repte col·lectiu, no? Aquest mes volem, no sé, que només tinguem 10 incidències, no?, de parlar en castellà indegudament, sí? O fer-ho individual, o fer una competició individual i per grups, o el que sigui. Això, aquí hi ha, clar, tota una dinàmica associada que quan ho comencem és molt bona perquè d'entrada li dona força a la mascota, no?, aquest nou rol dins la classe. I, per tant, pot ajudar-nos molt a començar el joc i canviar-lo també. Quan veiem que ja és avorrit, podem canviar les regles. Aquí és molt important clar, el tema de la diversitat. I parlo de diversitat lingüística i neurodiversitat, tot el tipus de diversitat que puguin tenir. Perquè, òbviament, no podem esperar les mateixes respostes de tothom, perquè tots són diferents. I aquí també hauríem de procurar en grups molt diversos que no hi hagi una discriminació després d'algun nano, d'algun alumne que per altres raons potser ho té més difícil per sempre adequar-se a aquesta consigna. Però això també, normalment, el grup ho hauria de ja saber gestionar. Seria interessant que ho fos, almenys des de la meva perspectiva, que jo soc molt afirmativa a la diversitat, o sigui, no d'amagar-la, no? De dir-nos que som diferents, aleshores gestionem la diferència que hi ha per tenir una bona convivència, no? Vale. Això era, doncs, la Lingui. Després hi ha, com deia, hi ha una altra cosa que no queda tant al nostre abast, que és fora de l'aula. I el fet és que a molts estudiants, i també als adults, o estudiants adults, els sembla impossible canviar de llengua inicial, no? Amb la que hem iniciat la nostra relació amb algú, un cop ja la tenim establerta. I quan és el castellà, doncs, és una cosa, i quan són altres llengües, una altra. Quan són altres llengües, normalment no cal canviar-ho, tampoc, perquè, evidentment, si és la nostra llengua materna, no cal que parli en català amb la meva mare si la meva mare és alemanya. Però és que aquí estem parlant de busquem
trobar alguna cosa que pugui crear un hàbit, o sigui, una cosa repetitiva, sí? Per també accedir a alguns canvis fora de l'entorn escolar. Llavors, aquí proposo un repte d'una mena de targeta de fidelització, que implica un repte en un entorn nou. Un entorn nou vol dir no entorns ja preestablerts. Hem de mirar que sigui, no sé, que sigui en una època potser sí, en què sigui això adequat. Per exemple, quan entren justament a primer d'ESO, coneixen molta gent nova, no? Igual els podem retar i dir-los a veure qui ho aconsegueix, amb la seva targeta de fidelització, qui aconsegueix mantenir-se, no sé, 10 vegades, 20 vegades, no sé quantes vegades les que es decideixin, mantenir-se en català amb una nova amistat que faci. I mantenir-se en català pot implicar mantenir-se en català quan l'altre no ens parla en català. Això també ha de quedar molt clar, perquè si no, igual ens ho fem molt difícil, perquè és clar que els joves, almenys als àmbits on jo em moc, ara mateix els joves ningú parla en català, aleshores és probable que si coneixen una persona nova i s'hi adrecen en català, l'altre igualment contesti en castellà. Val? Però això potser això és molt difícil. Després els podem posar el repte d'anar, quan van a un comerç, no? Dir-los, vés a un comerç nou, vés a un comerç on no vas normalment, perquè ja et coneixen i ja et sabrà greu ara parlar en català, vés a un lloc on no vas normalment. Tu busca la tenda, el súper una mica més lluny, i allà només parles català, sempre que hi entres. Llavors, aquest repte, aquesta targeta de fidelització que va a base de confiança, això sí, la porten al llarg del curs i van omplint, no? O la porten al llarg del trimestre, potser, no? Tot el curs és una mica llarg. Llavors, els podem ajudar, depenent de l'edat que tinguin, dels dubtes que tinguin, els podem ajudar establint una dinàmica o un guió de com s'inicia la conversa. Què faig si em contesten en castellà? Sí? Què faig si em sento malament? Doncs una mica treballar amb ells, en definitiva, ser assertius en català, que és una cosa que els adults no dominem, la majoria, vull dir, la majoria no, però molts. Llavors, als joves ja els anirà bé fer-ho des de bon inici. I això, ja està. Això seria la idea de la targeta de fidelització. I per últim, en relació amb els hàbits, bé, simplement proposo també que ens mirem els nostres hàbits. Ja ho he dit ara una mica. No és cap secret que a la majoria de centres de secundària, com a mínim, que conec, no s'aplica la immersió. Hola, perdoneu, se m'ha anat la connexió. Un moment. No sé on havíeu perdut la connexió, A veure. Estàvem amb mirar els propis hàbits. Sí, d'acord. Gràcies, genial. Sí, més o menys. Val. Perfecte, doncs res, anem... Ai, clar, no estic... Perdoneu, no estic compartint. Ara sí. Ara sí. Vale. Genial. Aleshores, sí. Per tant, no és cap secret, no?, que també ens cal canviar hàbits nostres i
la proposta aquí és això, plantejar-nos crear nous hàbits. El que estava explicant quan s'ha tallat és que jo mateixa també he hagut de fer això i ho estic fent contínuament, d'intentar millorar aquests hàbits d'usos lingüístics. Ara soc un altre cop molt més assertiva en fer servir el català sempre, però va haver-hi una època, clar, jo vaig arribar farà 13 anys a Catalunya, 13-14, i en aquell moment, quan vaig començar a aprendre català i ja el dominava i tot això, tenia molt clar que sempre parlava català, però perquè no tenia cap altra llengua al meu abast. El castellà no el parlava bé, em feia vergonya parlar castellà. I ara, com al final el castellà l'he acabat aprenent, encara que no el parli molt bé, segurament, ni bon tros, ja no, potser no tinc tant accent, llavors ja no em fa tanta vergonya parlar-lo, i ja, de cop, també agafava hàbits, no?, de contestar en castellà quan em parlava en castellà i tot això. Per tant, hem de plantejar-nos aquests hàbits també i cal, bueno, per això no cal que us ho digui, que sou persones que segurament ja penseu molt sobre aquestes coses, però ja sabeu que cal molta introspecció i cert autoconeixement per ser conscients d'aquests usos que fem de la llengua. Per mi sempre és més fàcil perquè, aquí a Catalunya, perquè soc de fora, aleshores soc conscient normalment quan estic parlant quina llengua, però si hem crescut amb una realitat en què es fan servir les dues llengües, ja és molt més difícil ser conscient a vegades, i entenc que sigui més difícil per a algú que hagi crescut amb les dues llengües. A mi em passa ara amb l'alemany, perquè amb els meus fills em costa mantenir-me en alemany. O sigui, fins a aquest punt arriben la pèrdua d'assertivitat, no? En alguns aspectes. Llavors, hi ha molta formació d'assertivitat lingüística i que ens pot ajudar a iniciar aquest canvi. Entre altres coses, una formació molt interessant de tallers per la llengua que també porten, que també han ofert a través del Departament d'Ensenyament i que van oferint, però també per lliure, diguem, a altra gent. Llavors, hem parlat dels hàbits. Parlem breument de com aprofitar la diversitat i realment la caixa d'eines veureu que és només una manera de parlar justament del que també espero de vosaltres que aporteu ara a aquesta conversa, no? De veure quines són les vostres eines, com afronteu vosaltres situacions en què voleu treballar pel català, però que us trobeu diferents obstacles que no sabeu navegar o que sí sabeu navegar, llavors com ho feu? Per tant, no anem malament de temps, intentaré ser breu amb la part d'aprofitar la diversitat. Crec que és important pels que no esteu molt acostumats encara a treballar la diversitat lingüística a favor del català, apuntar això que aprofitar la diversitat lingüística a classe, per mi és, i per molts no és una idea meva, dels que m'han ensenyat, vaja, és l'única forma raonable per treballar a favor del català, no? Perquè el que estem demanant és un respecte per la nostra llengua, pel català, que considero meu, que això és la nostra, no? I, per tant, hem de respectar en primera instància a tota la diversitat que tenim. I si en tenim molta, seria totalment absurd posar l'enfocament, no? Enfocar-nos totalment en el català sense pensar que hi ha moltes altres llengües a aquesta classe. I, per tant, sempre ens farà bé treballar la diversitat. Ho podem fer a través de 1001 activitats. Algunes són més llargues, algunes més curtes, però el que us vull donar és com unes idees inicials com a punt de partida per treballar-ho una mica a qualsevol lloc.
i a qualsevol assignatura, també. A veure si ho aconseguim, perquè és veritat que moltes coses estan enfocades cap a l'àmbit lingüístic. Els tallers i projectes, anem a veure. 3 propostes. Es poden organitzar concursos, val? Concursos a nivell escolar o a nivell local, a nivell el que vulgueu, sí? Fins i tot, ja que tenim aquí la secció català a l'estranger, també podem fer concursos amb universitaris que estan aprenent català fora de Catalunya. Podríem organitzar un concurs compartit d'autobiografies lingüístiques amb gent de quart de l'ESO o tercer i gent de fora, sí? Llavors, concursos d'autobiografies o de poesia que inclogui la diversitat lingüística i, per tant, permeti, per exemple, un tal percentatge d'ús d'una altra llengua dins la mateixa poesia, que animi l'alumnat a barrejar llengües per poder expressar-se millor. Després, projectes. De projectes se'n poden fer els que vulgueu somiar. Són molt difícils de gestionar i d'organitzar sovint, però un cop estan parits i estan fets i revisats, són molt macos perquè es poden anar fent any rere any i els que feu projectes ho sabeu. Podem fer, en proposo aquí dos, un que és mirar les llengües a la nostra escola, que seria un projecte basat en que un cert alumnat d'un curs concret vagi a buscar, compartint, òbviament, tasques, totes les llengües de l'escola, o sigui, hagi d'anar a fer enquestes i entrevistes i després hagi de buscar potser informació sobre les llengües, exposar-les, un macroprojecte a nivell de centre. Després, les llengües al nostre barri, que és encara més maco, perquè inclou el barri on és el centre. És més difícil de realitzar, però per què no anar al casal d'avis, anar a les associacions o convidar gent a compartir amb l'alumnat les llengües que es parlen al barri. Aquí el que és molt interessant i molt rellevant és que els parlants nadius de llengües d'origen que s'hi trobin al barri o a l'escola puguin fer també d'intèrprets, perquè potser hi ha gent al barri que no pot accedir a comunicar-se amb l'alumnat si no parlen aquella llengua. Aleshores, es tracta de realment donar ús real, o sigui, valor, sí? Valor real i material, en forma de nota, perquè al final el valor material a l'escola i a l'institut són les notes, en forma de nota, o sigui, que algun rol d'algun alumne pot ser fer d'intèrpret, per exemple, o de traductor d'alguna informació. I, per tant, aquí a partir d'aquí ja us podeu imaginar qualsevol projecte que inclogui aquesta tasca d'intèrpret. Fer entrevistes amb gent, etc. I, per últim, tallers. Aquí he posat una proposta de taller que es va realitzar a la Universitat Autònoma i que hi ha tot un seguit d'articles científics sobre com anaven aquests tallers. Era un taller de rap, em sembla, o de hip-hop, crec que era rap, sí, i que eren raps, òbviament, originals, creats pels alumnes, en què es permetia l'ús de la llengua, de les llengües pròpies, de qualsevol llengua que parlessin, i que havien de ser reflexions justament sobre les seves llengües. I, per tant, fomentava l'ús plurilingüe, l'ús de diverses llengües. Això seria la banda de tallers i projectes. I només n'he donat alguns exemples. Després, sempre hi ha moltes possibilitats d'incloure exercicis més aïllats a les nostres classes. Si ara dieu, jo no tinc temps per fer un macroprojecte per treballar la diversitat. N'hi ha molts exercicis i aquí he posat sobretot els que van més enllà del Departament de Llengües. Una proposta seria treballar manlleus i topònims. Això es pot fer si sou d'altres matèries. Ara mateix ja estareu pensant coses. Manlleus són aquelles paraules que hem agafat d'altres llengües i que ara en català fem servir com si fossin pròpies del català,
però que tenen un origen en una altra llengua. I els topònims, els noms de lloc, no? Serien, doncs, per geografia, serien fantàstic investigar d'on venen alguns noms de pobles catalans, per exemple. Després, podem sempre incloure diversitat lingüística i cultural a les persones que nosaltres volem ensenyar, no? O sigui, científics, personatges històrics, sí, que apareguin. Sempre podem anar a buscar aquell exemple que és més divers, si volem. I així donar protagonisme també. O animar a l'alumnat, a l'inrevés, no? Animar a l'alumnat a buscar gent de diferents cultures que hagin investigat certes coses, per exemple. A matemàtiques es pot, i de fet s'ha de, quan hi ha molta diversitat cultural, s'ha de, diria fins i tot, no? Ensenyar diferents sistemes numerals, perquè hi haurà un alumnat que es trobarà que venen d'un lloc on es fa servir un altre sistema numeral. Llavors, no només han d'aprendre una llengua, sinó també un altre sistema numeral. I això augmenta també la consciència de l'alumnat propi del territori d'aquí, nascuts aquí, en què la dificultat dels nouvinguts no és només adquirir una llengua, no? Són moltes coses més. I a ètica i valors es podria treballar, per exemple, la identitat lingüística i cultural pròpia, que aniria molt lligat amb el tema de les autobiografies lingüístiques. Ja ens estem com quedant una mica sense temps. Això d'escoltar i preguntar també és com una altra cosa molt evident, però m'agrada posar les coses, m'agrada dir les coses de forma clara i després ja queden dites, no? L'altra cosa que hem de fer sempre és escoltar i preguntar molt. I això ara sí ja és un costum que tinc, que és preguntar sempre quines llengües parles, i a casa, i amb els amics, i amb la família, i encara a mig curs sempre trobo algun alumne que, ostres, però tu parles aquesta llengua a casa, però no m'ho havies dit, no? I no, és que clar, és que no pas sabia que sabies què era l'amazic, no? I és com, a veure, a mi em sembla evident, però que aquest alumnat sovint no pensa que sigui important la seva llengua materna o la llengua del seu pare o de la seva mare, la seva àvia. I, per tant, val la pena, per aprofitar la diversitat i fer-la visible i treballar amb ella i treballar amb una imatge realista del nostre alumnat, val la pena escoltar el que ens han de dir els alumnes sobre ells mateixos. I per què no, a vegades, quan veiem que tenen dificultat amb una paraula o amb un concepte, preguntar com és en la teva llengua? A veure, com es diu? Digue-ho. Encara que nosaltres no entenguem la llengua, pot anar bé aquest alumne. Potser no fer-ho davant de tots els companys, perquè això a vegades pot causar conflictes, però si ho dic quan estic ajudant a l'alumne, individualment penso que és una bona cosa a fer. Ja hem arribat a la part, al final d'aquesta part. Tinc unes quantes coses preparades ja per ensenyar-vos, si voleu, però crec que és millor que vosaltres mateixos em dieu una mica què us interessa del que he explicat perquè us pugui ensenyar una mica en funció del que genera més interès. Si voleu veure algun recurs concret o sí, que faci un exemple més explícit. Aquí he posat com la caixa d'eines, que és la idea que al final el que estem sols, al final estem sols, derrota total. Estem sols davant de la tasca docent, davant d'una situació que ens trobem al carrer, a casa, a tot arreu. Per tant, hem de desenvolupar recursos propis per afrontar aquestes situacions. I aquí he posat algunes paraules en què crec que basem la nostra caixa d'eines, en escoltar, empatia, compassió, tenir algun comodí, posar límits quan cal, tenir humor, l'humor és fantàstic, i sobretot el vincle l'he posat en majúscula perquè ho noto cada dia amb els joves, sobretot, però crec que amb totes les persones, que el vincle és extremadament important per treballar a favor de qualsevol cosa, ja sigui a favor del català, de les matemàtiques, del que sigui. I llavors, tanco aquesta part com més expositiva amb una cosa que sempre deia la Carme, que és com el lema, que
tots ens hem endut molt de la seva tasca, que és que al final el que volem és conviure sense renunciar a la diversitat. I, per tant, quan treballem pel català, és aquest el lema que hem de tenir en ment sempre, penso jo, i crec que no estic sola. Us deixaré també, però això ja no sé, a través de la Montse, a través del cercle ho intentarem facilitar. Us deixaré biografia també. Aquí només hi ha algunes publicacions que crec que són interessants per estudiar una mica la idea de com tractar la diversitat a l'aula, i sé que tot això sembla que sigui molta diversitat i molt poc català, però a veure què en dieu vosaltres ara. No sé quins dubtes hi ha, quines preguntes. Estaré... Gràcies, Alina. De fet, sí, és el moment doncs, de poder això compartir els vostres neguits de coses que hem vist. De fet, la proposta que li vam fer era que fos pràctic, perquè de bibliografia, de teoria sobre diversitat, doncs n'hi ha. Per tant, ens faltava veure, no? Doncs com podíem portar a l'aula, tant a l'aula secundària com amb adults, com proves de primària o universitat, aspectes per treballar aquesta diversitat. Perquè, en definitiva, moltes de les nostres aules són plurilingües, no? Alumnat plurilingüe de manera important. Per tant, cal fer tota aquesta feinada que aquí ens presentes. Obrim micros. La tenim aquí, la Lina, perquè ens pugui anar, no sé, matisant, assessorant. No sé si algú que vulgui comentar alguna cosa. Una pregunta, Endavant. Alina, Jo ho dic bé, sí. Com treballes la interacció perquè es mantinguin en català? Sí, això és una cosa molt interessant i superdifícil, perquè jo tampoc hi he trobat una solució màgica, però clar, per això fem aquests tallers, no? Perquè si hi hagués solució màgica. Llavors, aquí també penso que ens pot ajudar la Lingui, o sigui, realment tenir dins el treball de grup una mica aquesta supervisió entre ells i la petita competició, no? De dir, vale, hem de parlar en català, si no, la Lingui. Això és una cosa que pot funcionar en alguns dies, algunes vegades, alguna tipologia de grup. No sempre funcionarà, perquè ja sé que hi ha alumnes, i edats, i alguns et diran, sí, la Lingui te la poses, val? Per tant, no tinc una solució perfecta per aquí. Jo crec que aquí el taller aquest que he compartit, bueno, també en la bibliografia de compartir, el taller de la Emily Moore i ara no sé el seu nom, Garrido, de la Universitat de Barcelona, sí, de l'Autònoma, és molt interessant perquè ells treballen des del paradigma de la didàctica del plurilingüisme. Llavors aquí es permet l'ús d'altres llengües, val? Perquè clar, és que volem treure atenció, no? I clar, és una feina molt difícil, val? Sobretot quan és només castellà-català. Val? O sigui, aquesta tensió, treure-la, és una feina d'anys i anys i anys que ja veurem si hi arribem, que és no? És la tasca que tenim, que estem afrontant. Però aquí la idea és també de deixar-nos sempre, jo el que no em canso de dir-los és on parlareu català si no aquí, no? Llavors, no us estic dient que no feu servir el castellà per res, però sí estic dient que hem d'aprofitar ara, no? I ja sé que això ho diríeu tots, però insistir en aquesta idea. Tampoc tinc altres grans receptes. Si algú vol compartir alguna cosa, també ho agrairia. No sé. Perquè no penses que creant l'hàbit i tenint clares una bona gestió d'aula, agradable, intensa, bona acollida,
que tinguin clares les normes que estan fent un estudi o un aprenentatge d'una llengua estrangera i que l'han d'aprendre. Al principi sí que pots barrejar, però ha d'arribar un moment que ells ja només han de parlar la llengua que estan aprenent, no? I tu ets un bon model perquè també has estat una aprenent i ets una parlant no nadiua, no? Llavors, teòricament, això ho hauríem de poder aconseguir si mantenim aquest hàbit i tenim clar com a docents el no canviar de llengua i tenir unes estratègies molt clares. Però, no sé, com... Ara jo no sóc a les aules, però ho veieu possible els que sou més... Sí que hi soc, però no hi soc directament, val? I aleshores és diferent treballar cada dia amb els nanos que anar-hi doncs, a vegades o assessorar o així, no? Potser vol parlar algú altre abans que digui jo la meva, perquè això serà un tema... No? No sé, bueno, jo crec que és possible, vull dir, tot és possible, no? Però sí, jo crec que sí que hauria de ser possible. El tema és que el camí és això, és llarg i és fotut. Vull dir, no és una cosa d'avui per demà i aquí hi ha molts obstacles, no? I que no depenen de nosaltres només. Perquè, per exemple, jo estic seguríssima que la meva tutoria d'aquest any, que és un primer de l'ESO, si jo els treballés una mica més, amb calma, amb amor, també és veritat que jo tinc el comodí de dir a veure, que si vols et parlo en alemany, jo també, aquí cadascú la seva llengua. No, home, parlem en català, que és la llengua comuna, no? I, òbviament, ells saben que entenc el castellà i que no hi ha problema de comprensió. A vegades sí, però a priori. Llavors, si els treballés una mica més, jo crec que sí que d'aquí a 2 anys, no? 3 anys, potser quan facin mirar quart de l'ESO, potser es tindria en aquell punt. Però clar, per això implica que jo hagi de seguir sent la seva professora, fet que no passarà, segur, que això no passa, perquè no passa, almenys als instituts públics no he vist això, que hi hagi un tutor o un mateix professor cada any, perquè normalment es queden en un nivell, no? Això d'una banda, o l'altra possibilitat de que això passi seria tenir a gent igual, no? Igual d'implicada, igual de convençuda, una gent, sí, en definitiva, amb el compromís, no? De fer aquest canvi. Vols dir els docents, no? Els Els professors. docents, exacte. Que l'equip estés convençut el per a què ho fas i que ho has de fer i tens clar l'objectiu que vas, no? I intentar no canviar, no? De llengua i usar la llengua catalana. És que realment Això, per tant, també tenim un tema de reflexió lingüística i de tot això que dius amb els alumnes, potser també s'hauria de fer amb els profes, no? Totalment, sí, no? sí. De fet, és el que s'està iniciant ara i s'ha detectat ara, 30 anys després. petita queixa aquí, però no. S'ha detectat ara i s'ha afirmat ara i per això es fan tots aquests... tenen un nom així, els cursos ULAE. ULAE, sí, sí. Sí, les formacions ULAE i des de fa... Perquè, bueno, a veure, des de fa mesos s'està dient des de diverses entitats que ara tindran moltes sol·licituds de cursos, de coses, no? De formació. I de moment no està passant. Però s'està dient perquè teòricament hi ha uns diners que estan allà destinats a fer aquestes formacions. I ja se n'estan fent, però encara se n'haurien de formar moltes més persones. I, de fet, tothom. Però aquí ens trobem, com sempre, no? També amb l'escala de prioritats de cadascú i després també amb com rep la persona que és formada la formació. Perquè les formacions ULAE, si es fan com qualsevol formació, no sé, vosaltres que si heu estat als centres on s'han fet formacions obligatòries, però les formacions obligatòries són obligatòries. I són formacions on va la gent, doncs, no sé, si és online, doncs potser estan treballant mentrestant, potser... Vull dir que difícilment farem un gruix tan ràpid, no?, de gent que tingui aquesta consciència. Però sí, la idea és aquesta. No, sí, s'està treballant en això i clar, depèn de com es faci, com tu dius, no? Sí, però és molt interessant. Gràcies.
No sé si hi ha alguna aportació més. Sí, Llorenç, endavant. Hola, Alina, a mi m'ha encantat la teva Hola. presentació, moltíssimes gràcies. I al principi has demanat que intentaves que allò que fèieu fos quantificable. Volia saber què volies dir exactament i com ho fèieu. I en segon lloc, també reprenent el comentari de la companya, segons la teva experiència, és fàcil o difícil trobar, diguem-ne, aliats perquè jo crec que és el que estaves dient tu, no? Si només el professor de català es dedica a fer aquest tipus de coses, serveix de ben poc, no? Llavors, és fàcil trobar aliats dins d'un mateix centre d'altres assignatures? Ja no parlo de direcció, parlo de docents, companys amb qui tota aquesta feina que fas tu és valorada o et veuen una mica com l'estranya que va amb la Lingui i fent aquest tipus de coses? A veure, la segona pregunta te la responc primer perquè és fàcil. Estic també en reconeixement de la tasca dels altres. He de dir que em sembla normal que una persona que arriba a un centre nova, no? Perquè és el meu primer any a aquest centre, que no li donin gaire... Val? Vull dir que no em facin gaire cas encara amb les meves propostes. Cada centre és diferent. Sé que aquest any estic en un centre que té uns punts molt forts amb moltes coses, a nivell psicopedagògic, per exemple, però que el tema aquest doncs, el porten més, doncs, bueno, està allà. Va